Que no surti d'aquí. Ahir al vespre es va emetre la Gala 2 d'Operació Triunfo 2023, presentada per la nostra estimada Chenoa, que Laura Grau suposo que ho va fer increïblement bé. És que jo no sé per què preguntes ja, perquè penso que aquesta tia no podrà fer pitjor mai. Vull dir, no, pitjor no, perdó, millor. De cop i volta se m'ha creuat el cable. Salut al Marc Andreu, que ja feia cara de no estar d'acord. Clarament no li Marc agrada. Andreu, molt bon dia i bona hora. Benvingut. Bona tarda, pendons. Bueno, ara obrirem un debat sobre si Chenoa ho fa bé o no. Val, perquè jo estic en què pot millorar. Bueno, aviam, Tot això pot millorar, a veure, aviam. què passa? Vols que ja l'obrim? Bueno, primer vull que m'expliqui la Laura si ho va fer bé, que jo entenc que Aviam, sí, no? segons el meu criteri, sí, Val, però perquè és el que dèiem perfecte. l'altre dia amb el Manu Guix. Per mi és una cara familiar que encaixa perfectament allà, que queda perfecta en aquells sofàs i que, no sé, no li trobo cap tara. Què vols que et digui? Marc Andreu, crec que ens hauràs d'explicar aquesta què opinió no que t'agrada a tu, tens. A veure, sí que és veritat que a favor d'ella diré que la gala és tan ràpida que ho ha de fer tot molt de pressa, Clar. però sí que també és veritat que no crea moments icònics, perquè està allà per representar cançons i ja està. I a l'hora de presentar cançons sí que és veritat que llegeix moltíssim. O sigui, es nota que està llegint la presentació dels concursants i també de quina cançó canta. Però és que no és culpa seva, també, perquè les gales han de ser ràpides perquè és com ho ha venut a Prime Video. Però pot mirar a pantalla i connectar una mica més amb l'espectador i dir-li directament a càmera. Tu creus que llegeixi llegeix tant la massa targeta. els cartellets Per mi sí. tota Aquesta l'estona. és una cosa que en el primer dia no li diríem, però a la tercera gala ja pot començar a agilitzar una mica i les cançons se saben amb una setmana d'antelació. Sisplau, Chenoa, aprenta quina és la cançó i els concursants que la canten i digue-ho mirant a càmera. I No estic trobes gens a faltar moments així com una mica de tensió, en plan Roberto Leal, de O sigui, és que parar-ho el tot, fer silencis i El aquestes Roberto coses? Leal feia molta broma. L'altre dia vaig veure un tuit que ho deia. Aquí a UT ja han cantat, en aquesta nova edició, han cantat ja la meitat de concursants i, en canvi, en aquells moments, el Roberto Leal, encara en aquell moment del programa, potser no hauria fet hauria fet 2 xistes i haguéssim vist 3 vídeos resum de l'acadèmia. Ho només. volem tenir tot, nois? Volem tenir una gala curteta, però que també tingui moments icònics i xistes. Tot no pot ser. Clar, totalment. però a mi em falta l'essència Chenoa. Vull dir, a tu cara me suena quan surt de jurat, la veus sent ella. Aquí és, ve a presentar una cançó, li fa una pregunta al concursant quan acaba i ja està. Ja Creus no que li més. falta personalitat, potser, però que que fa no molt pot- el paper de presentadora Clar, però i prou. no la pot explorar tota perquè al final no té el temps tampoc. Vull dir que aquest és un problema. Per mi també hauria de presentar la postgala, per exemple, i allà sí que veuríem la Chenoa que és, i no la Massi, que la Massi... No t'agrada la Ninet Pal. Rovira, No us hauràs de agrada la fitxar Massi? aquest senyor que t'ajudi a dirigir Operació Triunfo, Tampoc perquè això, realment però- no li agrada res. Però per què no ens agrada la Massi? Roger, perdona, molt bé el jersei que portes, però El l'has dut torno a 3 dies... portar per segon dia i sense cap mena de problema. Espera, I que no sé dijous per què ara encara treus el tema aquest Dijous del encara jersei. t'agrada tant que... Podem tornar a Operació Triunfo, va, veure com espera, va anar la gala? La La Massi no Massi. ens agrada. A mi em sobra una mica, penso, quina necessitat hi ha de que surti aquesta noia, si ja tenim la Chenoa, que és estupenda i fantàstica. Ara. La postgala després, no sé Està com va molt perquè no l'he motivada, vist. això sí, està molt motivada i intenta remar molt a favor, però sí que és veritat que per mi la Chenoa ho faria també molt Molt bé, millor. deixem el tema presentadors i entrem en el contingut del que va ser la gala d'ahir. Recordeu que teníem nominats el Lucas i la Suset. Des d'aquí una abraçada a la nòvia del Lucas i totes les seves amigues, que sabem que ens estimen molt. Ens han estat assetjant durant tota la setmana, és espectacular. Tot perquè Increïble. vam fer una broma dient que ho havien de deixar. Broma que, per altra banda, ha fet tothom. Sí, ha però arribat un nosaltres punt- som les pitjors un punt- perquè... A veure, perquè sí. perdona, qui se'ns ha enfadat aquí? El Lucas és un dels nominats. Sí. Estava nominat en aquesta setmana. Podia ser un dels expulsats. La seva nòvia Clàudia és de Gavà. Val. I nosaltres, de broma, vam dir que a veure si que ho havien de deixar. Típica broma quan algú entra a UT. Li va fer inclús la Chenoa, és una broma Que molta gent ho deixa i per això es va fer la broma. I jo he rebut una de comentaris per missatge, pràcticament desitjant-me la mort. Amb mala és que el bava, fandom és salvatge, en fi. Els han funcionat molt les campanyes que van fer per salvar-lo, perquè ella es va salvar, i la primera expulsada va ser, previsiblement, la Suset. I've been so many places in my life and time, and I've sung a lot of songs, and I've made some bad rhymes. Ho fa bé. Però perquè l'hem expulsat, si és increïble aquesta actuació. Ara ho has dit. És que, clar, és una de les coses que comentàvem la setmana passada, que és que ella té molt talent, té aquesta veu increïble, I tant. ho fa molt bé, però jo crec que aquesta noia pobra a dins l'acadèmia estava molt malament, vull dir, es notava que li estava afectant molt l'estat d'ànim, que estava nerviosa, que estava en una muntanya russa emocional, que no sé si l'hagués pogut aguantar moltes més setmanes, la veritat. I que un format com Operació Triunfo no va només de cantar, i has de també això, saber controlar els nervis, les emocions, i ella clarament no podia perquè és que s'oblidava de les lletres, vull dir, no sé. I parlant de controlar les emocions, és que ja se li veu en el moment que l'expulsen, que es fot un llanto,
allà al plató. Vull dir que la Xenoa pràcticament l'ha de fer fora, en plan, carinyo, em sap molt de greu, portes 10 minuts seguits plorant, però he de continuar amb aquesta gala. Vull dir que, clar, pobreta, també la feia pressió del patir. temps de que tot sigui tan ràpid és com Fa tens un que- minut per plorar. Clar. Has de marxar ja Plora d'aquí més rato, ràpid, sisplau. que hem de donar pas a altres coses. Ja no, ploraràs aquí? després a casa. Molt bé, escolta, repassem una mica les actuacions d'ahir a la nit, començant per, diguem-ho clar, per les pitjors. Realment sí, aquesta no va acabar de, No m'ho puc de creure. funcionar, eh? No sé què passa amb les grupals aquest any. La setmana passada amb la primera ja va anar malament. En Manu Guix ens va dir que era normal i que si repasséssim altres edicions d'Operació Triunfo, que les primeres gales es desafina i que és la gràcia que llavors acabin afinant. és Però que jo les no grupals, recordo tio, aquests- t'has d'aprendre aquests una desastres, frase, eh? una frase t'has d'aprendre. És increïble que encara estiguin desafinant a les grupals. Bé, en fi, jo crec que no ajuda que estan donant uns temes molt fluixos, també. Vull dir, què és aquesta cançó? Què és això? No estan donant cap tema icònic d'aquells que recordàvem de les edicions anteriors que dius, uah, realment aquí van encertar molt. No està passant. Anem amb més actuacions terrorífiques. La següent que us presento va mereixer no una, sinó dues nominacions. Per favor. Que paren la puta orquesta porque creo que me muero porque tú estabas de fiesta, yo estaba de entierro de mi amor propio acabado, aniquilado y S'ho enterrado. pagarà, aquesta noia. Aviam si millora. Espera't. A vegades és Y l'inici. hago que no pasa nada y me pierdo entre la gente mientras tú te vuelves loca, yo Això me era vuelvo duet, no? Era un duet entre la Dena i l'Àlvaro. I l'Àlvaro què? L'Àlvaro també molt malament. Tampoc? Però he volgut posar la Aquesta Dena. cançó és difícil. A veure, ara també. l'Àlvaro em sembla que canta, no? Bailando, bailando, bailando y yo llorando, llorando por ti. Voy muriendo Realment no acaba d'arrencar, eh? I No acaba ofegats, d'arrencar. ofegats els dos, que és veritat que entre la setmana, quan assajaven amb la Mamen, ja ho deien que això seria molt complicat a nivell de respiració, però és que realment hi ha moments que la Dena no diu al principi de la frase, vull dir, està ofegada intentant respirar, i jo he posat la Dena perquè crec que no s'aguanta per enlloc ja aquesta concursant, porta 3 gales seguides Diso. fent-ho malament, la nominen i els profes la salven. I de És que la van fet, salvar. No piqueu tan fort a la taula, i està venint sisplau. moltíssima polèmica, perquè, clar, tothom se n'adona que realment aquesta noia no té potser el nivell per estar a Operació Triunfo, És que i no ja comencen a s'entén. sortir les primeres teories conspiranoiques, com que, per exemple, el productor d'aquesta noia en alguns temes que ja havia fet fora de l'acadèmia és, curiosament, el mateix productor que treballa amb ells dins d'OT. Escolta'm, si ho segueix fent així de malament, perquè això està malament, Home. em sap greu, no la podran salvar gaire més? No. Perquè es queda sense argument. L'últim la van salvar els companys. Clar, també si són Bueno, burros. clar. En fi, I a mi m'agrada l'Àlvaro que, sí que queda perdó, és que dominat. m'agrada molt que té el sobrenom de Condena. Ja, és com una Condena la condena condena. sentir-la. Mare la de Déu, veritat. tampoc, Una eh? cosa, És magnífic. Però a nivell... És que Twitter està incendiat. A nivell de personatge dins de l'acadèmia, com a mínim dona joc o alguna cosa. No I m'està per això- constant que tampoc doni molt de joc. Al principi, amb la Violeta, com que els hi va tocar aquella cançó tan sensual i tan porno, sí que hi va haver una mica aquest joc, però jo crec que ja s'ha quedat una mica oblidada, en fi. Anem amb la següent actuació a criticar, va. Se fue el perfume de sus cabellos, se fue el murmullo de sus silencios, se fue su sonrisa de fábula, se fue la dulce miel que perdí en sus labios, se fue, me quedó solo su Qui ens cantava aquí? La Nayara ho fa bé. La Nayara, l'Omar i la Salma. O altrament dit, la Nayara i els seus coristes. Perquè vosaltres heu sentit algú més que no No, sigui la clar, és que Nayara? jo només sentia una veu aquí, no? Jo no sé com van muntar aquesta cançó, però és que només cantava la A Nayara. veure, puja, si el sentim els altres. A mira. Aunque sé que entre él y yo el cielo tiene solo nubes negras. Te rogaré. Sí, l'Omar que devem haver enganxat l'únic tros que no desafinava, perquè realment... Perdona, però és que això llueix una mica actuació de final de curs de segon d'ESO, I eh? la pitjor escenografia de la història, no s'entén res del vestuari, perquè la Nayara va vestida de carrer quan tothom va amb vestits, és que no ho entenc. Estem sent molt durs, perquè ara estaves... No, el nivell és molt baix. T'haig Això de és la dir que fins i veritat. tot la Noemí ja va dir que les segones gales, aquestes, la segona gala com d'expulsió, sempre és molt bunyol, Val, crec que deia val, ella. Vull dir que... Bunyolíssim. Tot i així, Nayara favorita, va sortir? És que és molt preferida de tothom perquè realment ho fa bé i crec que també té bastant personatge. Fa com gràcia, a mi és de qui més clips em surten. A mi em cau fatal, però bueno. De veritat? Sí, em cau molt malament. La trobo molt falsa, intentant buscar tota l'estona aquest moment com de glòria, molt pick me, no sé. Et diré una cosa.
s'estan enduent unes bronques per part de la Noemi Galera, aquesta gent. Després ho comentarem. Està sent molt dura, la Noemi? Però perquè ells són tontos. Bueno, ara repassarem alguns dels moments tensos que s'han viscut al llarg de la setmana, però si ara hem sentit les pitjors actuacions, anem a sentir les millors, o si més no, les menys dolentes. All your paintings on their tombs, they do the same dance, don't you know? Either move too quick, oh, hey, oh, they're falling down like a domino. All the best man that burn out, they got the money. Són la Ruslana, la Chiara i la Bea, feien trio, van començar a fer això dels trios que fa tanta gràcia d'OT, aquesta gala, i s'ha de dir que, clar, al final la cançó era la zona de confort de la Ruslana, 100%, amb aquesta cosa una mica rock and roll, tal, l'actitud. La Chiara es va adaptar bé. És que jo crec que la Chiara de veritat és bona, perquè és aquest tipus de persona que pot fer qualsevol cosa, i la Bea ja se la veia molt fora de lloc. Ara bé, clar, amb el nivell que tenia la gala, jo crec que no es van plantejar ni nominar-la, perquè és que, clar, tenia molta competència. Sí. També et dic que me n'alegro per elles, perquè van poder cantar un tema amb gent que més o menys es portaven bé. Recordem que la gala anterior la Ruslana va anar amb en Cris, que és un tio molt problemàtic, i la Bea amb la Suset, que ja veieu que també no era gaire fàcil treballar amb ella. En Cris aquesta setmana li ha tocat amb en Juanjo. So if you try to lay in this side, I'ma leave my door open. I'ma leave the door open. I'ma leave my door. Traieu-ho, sisplau. És que No t'està agradant, Jo soc superfan d'aquesta cançó. I que em facin això és... Mira Doncs que estem mira. repassant les millors, Exacte, Mira que podria haver estem estat repassant molt les millors. Els assajos eren favor. molt pitjors, o sigui, realment no se'n sortien amb aquests falsets, el Juanjo ballava com el cul, vull dir que encara trobo que ho van acabar salvant prou bé, tot i que ja veureu que amb en Cris hi ha una mica de friccions, tant amb en Juanjo com amb altra gent de l'acadèmia. En fi, anem amb l'última actuació de les que van quedar millor, que és en Paul i en Martin. Looking for some happiness, but there is only loneliness to find. Jump to the left, then to the right. Looking upstairs, looking behind. Connecto tampoc amb aquesta edició d'OT en general, i mira que jo sóc el fan perfecte, perquè he sigut fan de totes les edicions i encara que no volgués enganxar-m'hi, m'hi enganxava. Però aquest any és que m'estic resistint, és que els veig i penso, em sou igual. També falta una mica de consumir 24 hores, Allò, al directe te'l poses mitja horeta i ja connectes amb A tothom. mi és el que m'ha passat, Ja he començat a dinar amb ells jo i de veritat, Tinc una sensació ja de viure allà, en aquella acadèmia. Clar, la part musical potser sí que la trobem fluixa els que no seguim el canal 24 hores, però diguéssim, de show a dintre la casa i d'històries, estem tenint drames o no? Hi ha drames, però una cosa, això de la part musical és fluixa, jo crec que passa cada any, cada edició també, i al final és l'objectiu de l'acadèmia, de que Millorar, gent que, clar. exacte, que està allà per aprendre. És el que deia Manu Guix, espero que, clar. d'aquí unes setmanes no estiguin fent aquests bunyols. El Manu ens deia, el drama serà si a la gala 7 o 8 Ho segueixen seguim fent així. desafinant i muntant segons quins espectacles a dalt de l'escenari. Per tant, hi ha marge de millora, això sí que és veritat. No hem repassat l'actuació de la Violeta i l'Àlex, que també va ser bastant mediocre, vull dir, no cal. Van nominar l'Àlex i, per tant, la final de les nominacions queda Àlex contra Álvaro, pendent de veure qui expulsen la setmana que ve. Molt bé, per tant, dilluns sabrem qui se'n va fora. Per mi l'Àlex no havia d'estar nominat, de fet, És que hi havia tantes opcions de nominació, tio. L'Omar també, perquè no el van nominar? No ho sé. La Bea, clar. O la Vico, que va cantar també una mica patxa-patxa, Sí, la Vico Vico, i Abraham amb l'Abraham Mateo Mateo. van patir l'efecte plató d'OT. d'artistes convidats. Exacte. I també van anar justets. Escolta'm, que no siguin les instal·lacions, que no siguin els micros, que sonen malament, si tothom ho fot fatal. Heu vist el vídeo de la Ayuso cantant Abraham Mateo? Sent superfan OT? d'Abraham Mateo. No. A una actuació va fer bueno. l'Abraham Mateo, que Això és una no altra tinc molt història. clar perquè hi havia l'Ayuso. Penso que potser va ser un acte seu... No tinc molt Privat. clar. Va contractar l'Abraham Mateo. Bueno, informa't i ens ho expliques No, una mica després. de veritat no heu vist el vídeo de l'Ayuso Sí, però no cantant sé, ja- Quiero decirte... No l'heu vist? Què ha passat aquesta setmana a l'acadèmia? Aviam. Les coses s'estan començant a posar molt tenses a dins l'acadèmia, nois. Ai, que bé la música de tensió. Jo em notava la pell resseca. És veritat que no l'hem posat gaire, que avui. No. Aviam, la Noemi va obrir la veda de les bronques amb en Cris, que, com dèiem abans, és un tio que... bueno, pygmy boy. complicadet, Un però és que ara ja ha pesao. fet la bronca extensiva a tothom, està fins al cony la Noemi dels concursants d'aquesta edició, i ha anat allà a fer un bon toc d'atenció. No me tengo que estar preocupando yo de que os cambiéis los micros, que es la puta obligación que tenéis. Aprenderos una canción y cambiaros los micros por la mañana y al mediodía. Té raó. Nominado y expulsado. Por no aprovechar la puta oportunidad que tenéis. No la estáis aprovechando. Y es que no sé cómo decíroslo ya, de verdad.
porque es desesperante, o sea, es como darme contra un muro y no lo veis. Y cuando salgáis de aquí por la puerta, echaréis de menos no haber aprovechado la oportunidad que tenéis. Està emprenyada de veritat, la Uns Noemí? tacos que hauran de posar pips a tot aquests... Sí. És que és molt de taco, la Noemi, sempre ho ha Sí, estat, sí, és de sí, les sí. meves. I per mi el pitjor és que això ho va reiterar després també la postgala i els hi va dir com fins i tot fins a 3 vegades davant a plató a tots allà asseguts que hi havia un moment de sisplau prou perquè les cares d'ells A punt de plorar. Sí, era així, ja ens ho has dit, ja ho hem entès, intentarem canviar a partir de demà, a veure si canvien, però relaxem-nos també una mica tanta broncote. Bueno, la crítica una mica és que es veu que aquests concursants estan molt més pendents, jo crec, de donar show al 24 hores i tenir les seves historietes i els seus moments de meme que no pas d'assajar. I també és veritat que cada any hi ha un concursant en discòrdia. Recordeu Thalia, OT 2017, Thalia! la Elida, OT 2020, que era una Elia bully. mala, sí. I ara està passant una mica això amb en Cris. En Cris no sabem què li passa, però es fa una mica com d'autoboicot, s'aïlla molt, no es relaciona bé amb els altres concursants i també s'ha de dir que hi ha moments que fan molta pena perquè ja es veu que els altres tampoc tenen cap ganes d'estar amb ell. Per exemple, en aquest tall. Al final va a tener 38. Us heu de fer la idea que estan esmorzant, perquè això, clar, des de casa no ho veieu. ¿Qué decís? De moment hi ha 3 noies esmorzant, s'acosta en Cris amb el seu plat, s'asseu, 35,8. Lo mismo que yo. van xerrant i de cop s'aixeca tothom, Mare de Déu, però... excepte en Paul. I ara escolteu en Cris. Todo el rato dice eso. Todo el rato. No quiero ser, ¿sabes? No quiero hacerlo. Como que esto está en el sofá. Me voy a quedar solo desayunando igual. Quemada. Yo me quedo contigo ahí. Me voy a quedar solo desayunando igual. Però O sigui, el escolta'm, tio tu ja creus se sent... que s'aixequen perquè en Cris arriba o perquè ja han acabat i coincideix que a vegades, mira, No ho sé. coincideix. Ja us dic, a Twitter està ple de talls de vídeo intentant... I que és molt pesat, com deia la Juliana, que suposo que tots la resta de companys ja l'estan com intentant evitar. També és veritat que a Twitter, és a dir, és igual la teoria conspiranoica que vulguis creure, que trobes contingut que la verifica. Sí, És el perquè millor. tots són símbols, El tots TikTok són també. proves. Ah, trobes el que busques. Fil, avui veig fil de què ha passat avui al matí. El Martín i el Juanjo s'han llevat a l'hora. S'haguessin saludat davant de les càmeres si no s'haguessin vist ja a l'habitació. Si tal, no sé... Dic, prou. Parlem d'en Juanjo i en Martín. Què està passant amb aquestes dues persones? Bueno, sembla que Bueno, s'està... Hem tingut petó ja, el primer petó Aviam. d'aquesta temporada. Hi ha un vídeo, que de fet és d'ahir, que es veu que estan els dos estirats al sofà, com tapats amb tot de mantes i coixins, que realment no se'ls veu ni la cara, i aquí la gent ha tret la conclusió que s'estaven morrejant a sota les mantes. Jo no sabria dir-vos si tant, però és veritat que hi ha moltes proves, hi ha molt flirteig, hi ha molt tonteig, hi ha molts comentaris que demostren que aquests dos hi ha alguna cosa. Se sap que dormen junts, perquè s'han fet ja el típic comentari de ahir quan te'n vas anar no vaig poder dormir bé, o avui al matí quan t'has llevat no sé què. Saps? Per tant, Vull dir dormen al mateix llit. Jo crec que tot dormen això, junts, sí. crec que és molt important dir que hi ha una persona a casa seva, que és la nòvia del Juanjo, mirant a la tablet tots aquests fils de Twitter de teoria, per què estan junts el Martín i el Juanjo, i ella mirant els seus vídeos així. És que analitzen mirades. O sigui, la mirada que li fa una a l'altra és analitzada i dir, aquesta mirada significa Però, perdona, que li vol Juanjo menjar tampoc és que s'amagui el molt, micròfon. perquè si et fots sot de mantes i coixins per sobre i vas dient que has dormit amb no sé qui... Sí, no, la veritat és que estan començant a dissimular poc i, de fet, doncs, tenen moltes ganes de passar temps junts i han demanat ja a l'acadèmia que els deixi cantar junts. Para que viene que nos pongan juntos, cojones, ya. Gala 4, ya verás. Ya. Gala 4 ja veràs. Bueno, avui es donen els temes de la Gala 3 i que no sigui d'aquelles estratègies que fa Operació Triunfo, que tots ens els coneixem molt bé, que diuen, escolta'm, aquesta parella està tirant, tothom està comentant això, anem a posar-los ja a cantar junts una cançó romantiquíssima. Que històricament sempre els han ajuntat i els hi han donat una baladeta, no? Per això, que jo crec que... Aitana també en el seu moment, Bisbal Xenoa... 100% aquesta gala. Aquesta, la de que donen avui. Si no parles amb tallo les dents... No les diguis dits en un bestieses, directe estàs dient d'Instagram. bestieses.